Tot comença gràcies a una afició, amb moltes idees, il·lusió i ganes de transmetre l'amor pel teatre als joves, sempre intentant que aquesta nova experiència sigui enriquidora per tothom. Els inicis són difícils i sembla que començar a posar en marxa el projecte tarda en arribar més del que ens pensàvem. Però com sempre, quan les ganes hi són, tot esforç acaba obtenint la seva recompensa. Primer dia. Cares noves per tothom. Joves que estan a l'expectativa. Altres que miren amb cara d'incredulitat, intentant trobar el sentit del per què s'han apuntat al taller de teatre. Altres comencen motivats i contagien a tothom de les ganes que tenen de passar-s'ho bé i aprendre una cosa nova. Els nervis de les primeres sessions s'apaguen a mesura que avancen les setmanes. Amb la preparació de l'obra, sembla que entre els joves del grup i nosaltres mateixes es creï un clima diferent. El sentiment de grup cada vegada és més fort. Creix la solidaritat entre tots els membres, intentant ajudar aquells que els hi costa més. S'esforcen en aprendre un paper i fer-se propi al personatge, col·laborant perquè entre tots l'obra pugui ser estrenada. El camí no és fàcil. Necessitem moltes hores d'assaig, dies en què tot sembla que no pot sortir, moments de decepció i dies d'il·lusionar-nos de nou amb el projecte. És una experiència de creixement personal per tots els que formem part del taller de teatre. Veure que amb dedicació i motivació els joves són capaços de fer coses que no creien possible tirar endavant. Perquè aquesta és la màgia del teatre, els nervis que sents quan els joves estan a punt de sortir a escena. Veure com el seu esforç està recompensat amb els aplaudiments del públic. Sentir orgull per tota la dedicació que hi han posat perquè l'obra es pugui estrenar. Sentir que després d'uns mesos han fet seu un personatge. Veure com han gaudit de l'activitat. Reconèixer la dedicació i les hores que hem invertit malgrat les dificultats que hem anat trobant. Sí, l'esforç ha valgut la pena i l'orgull que sents quan es baixa per última vegada el taló és indescriptible. Però el taló s'aixecarà de nou, potser amb uns altres joves, personatges i trames diferents. Però sempre transmetem valors com l'esforç, la pertinença al grup, la dedicació i l'orgull per la feina ben feta.